500 milions d'habitants a Europa. El lema, units en la diversitat, compartint valors comuns. Si diuen que la unió fa la força, què passa quan hi ha un cert descrèdit, quan hi ha una pàtina de encara no ens ho acabem de creure? Quants relats s'han construït sobre l'Europa tal com la coneixem? Aquesta nit hem pogut sopar amb tot un especialista, analista sobre l'actualitat de la Unió Europea, de les seves institucions, de les relacions externes d'aquesta investigadora associada al CIROP i també havent cobert diferents cimeres internacionals a 20 països, entre altres. Corresponsal a Brussel·les, l'hauran sentida i molt per Catalunya Ràdio i també l'hauran llegida al diari Ara. Avui és un plaer tenir a Carme Colomina amb nosaltres. Bona nit. Hola, bona nit. Carme, aquesta seria la situació d'Europa, però davant aquest escenari que es dibuixa d'ençà de les noves eleccions, el nou govern que tenim actualment, la Unió Europea com està? S'ho acaba de creure? Té un encaix? La Unió Europea està en un moment de transició perquè el món està en transició. Jo crec que aquest és el primer repte que té pels propers anys, és on troba el seu espai en un món on hi ha nous poders, on hi ha aquesta força de la Xina que comença a ser un dels grans poders globals en temes d'intel·ligència artificial, en inversió, en defensa, és un gegant econòmic, cada vegada amb més influència també política a Europa i a la resta dels continents. I què pot fer aquesta Unió Europea que empetiteix, que envelleix i que a més no acaba de refer-se d'aquestes crisis internes. Per tant, és un moment nou, és un moment de canvi, s'ha de començar, hi ha una nova agenda política i ara hem de veure en què es traduirà. Una agenda política que ens agradaria que passés per lo social. L'agenda social ha de ser la primera passa d'aquesta solució, d'aquest descrèdit. Ursula von der Leyen ha d'agafar les regnes d'aquesta agenda social. Jo personalment estic convençuda, jo crec que al final la Unió Europea és un projecte que guanya legitimitat si la gent se'l creu, si la gent entén per què li serveix la Unió Europea. I tota aquesta pota social que ha quedat tan malmesa amb les crisis econòmiques dels últims anys, que és difícil de recuperar també encara, perquè el que ha quedat és una Unió Europea més desigual, però sens dubte, si no hi ha una política social de veritat, costa molt més, jo crec, que arribi a la Unió Europea o el valor de la Unió Europea a totes les capes de la ciutadania europea, sobretot en un moment on cada vegada hi ha més diferències, més desigualtats entre les grans ciutats, entre les zones rurals. Hi ha d'haver una política social que ajudi també a superar aquestes desigualtats. Sobretot, Carme, en aquest escenari de transicions, una triple transició, podríem dir, un trident format per transició social, transició demogràfica, estem veient unes xifres també grans davallades que fan que el panorama se sacsegi constantment, però sobretot de lideratge, no? Una transició de líders i de legitimitats, de sobiranies. Sí, són tres canvis que van alhora. El primer és aquest, no? El demogràfic. Europa empetiteix i envelleix perquè demogràficament cada vegada som menys i cada vegada som més grans. I el 1900 érem una quarta part de la població mundial, avui som al voltant del 6% i d'aquí 20 anys voltarem el 4%. Per tant, cada vegada som menys en un món on cada vegada hi ha més poders globals. Què pot fer la Unió Europea? Aquesta és la primera transició. La segona, com deies, és social, és de model. Quin és el model de la Unió Europea? Quin model volem que tingui la Unió Europea? Perquè també estem veient que hi ha moltes maneres diferents d'entendre la Unió Europea entre els mateixos estats membres, i si no van tots a la una, de quina Unió Europea estem parlant? I finalment, la transició de lideratges, perquè naturalment acabem de viure aquesta elecció de la nova presidenta de la Comissió Europea, del Consell, un nou cap de la diplomàcia, també el Banc Central Europeu i el Parlament. En què es traduirà això? Quines són les noves polítiques? Hi ha ambició, hi ha una nova agenda, una agenda més verda, més digital, més social de nom. S'ha de desplegar i veure què canvia a partir d'ara. Perquè, segons Carme Colomina, la Unió Europea s'ha d'entendre també com un procés que no pas una finalitat. Gairebé que agafem les paraules d'Eduardo Galeano, que deia que la felicitat està en el trayecto, no en el destino. Podríem també agafar una part de romanticisme, però d'activisme en la frase. Sí, és un procés en construcció, constantment, que
te'l pots mirar en negatiu i dir doncs així on ens porta, i te'l pots mirar en positiu perquè el fet que estigui en construcció vol dir que el pots anar refent pel camí, però és veritat, al final el que té de valor la Unió Europea és el mètode, és que obliga tothom a posar-se d'acord, a negociar, a discutir aquesta recerca del consens, que és el valor també de la Unió Europea com a projecte polític, que és el que el fa diferent al final. I jo crec que està bé entendre-ho com un procés, no com una cosa acabada ni com una cosa que ja ha decidit cap on ens porta. Exacte, i tot això en aquest món, no?, que tan tecnòcrata, la tecnologia se'ns està menjant, es menjarà als estats, anirem veient com són les coses, però sí que ens esperen uns anys proclius, amb ganes de canvis, i anirem seguint l'actualitat de la mà també de tota una professora, una periodista que sap de l'última hora de l'estat europeu. Així que moltíssimes gràcies a Carme Colomina. Ens quedem amb la idea de canviar el xip de do it like an European, que sempre té un perjudici, no?, tot negatiu. Anem-li a donar la volta, change your mind, i siguem positius. Molt bé. A Nova Europa. Gràcies, Carme. Moltes gràcies.